Carles Cantero, Carlos Cantero. Carlos. Molt bones, bueno, senyors. Bé, bueno, fa temps que havíem quedat en fer una trobadeta així i costa perquè volem dins explorar una escalada que queda i topografiar. Llavors també ha vingut molta gent de postos diferents per col·laborar i ajudar este, el que volem fer dins de la cavitat, tot este projecte. Així ho deixaria molt arreglat. Ara aquí tenim també el nostre company, Lluís Almela, Lluís, què passa? Bueno, venim així a fer la topografia de la part nova de Sabarín, perquè això se va descobrir en dues fases. Primer van descobrir el que és l'avenc Sabarín, que es diu Sabarín 1, i després van descobrir la zona nova, esta gent de Tortosa, que són correntes. I anem a fer la topo de la segona part, que fa molts anys que se va descobrir, però encara no havíem tingut ocasió de vindre a topografiar. Que falta coses per acabar d'escalades i millor que quan s'acabe tot, s'acaba de fer tot el projecte. Molt bé, disfrutarem, ho passarem bé, segur, sí, no? Sí, vos banyareu també. Ens banyarem? Sí, patirem una miqueta, patirem una miqueta per després disfrutar el sopar. Molt bé. Claro, cal, cal portar banyador o no cal? Carlos, bueno, si o pelota, pelota picada, se no? Pot anar pelota picada. Pelota picada. Sí, tanga, sí, jo, picada. Jo duc el tanga, va. Molt bé, nos vemos, hasta ahora. Sincerity, alacrity, loud and proud. If by the queen of hearts. Bueno, pero vaya. Cámara de tío. I got the queen of hearts and I know you'll never belong to me alone. No hagas caso, aquí veis a Carlos con su geometría hechicera bajando por este agujero, es el hombre de los agujeros. Carlos, es verdad que ens ha dit que en tens molts de forats. Bueno, con totes. Sí o no, no sé. Bueno, con totes però... persones. Bueno, aquí els moradors sí, tenim un poc assustats. Però què t'agraden, grans o petits? No, no, per saber, és informació, eh? I com és que va entrar tan, tan a dintre? No sé, si n'hi hauria una tancada o poder entrar per la boca principal. Yo creo que una vez ya bajamos ahí a ver si se va. Sí, tanto que hemos bajado por aquí. Todo esto último. Què deies de la cantera? No, la cantera pues, no res, que s'ha de planar una miqueta i ja està, és molt senzilla, no té problema. Si no tomar, no hi ha problema. Programem, però poc, poc, no? Passem-ho bé. Toni, a millor que tindrà que força més. Ojo, passeu per aquí per mig així. Sí? Ara, aquí davant, ara l'indone. Vale. Ara t'heu fetat, vale? Vinga, Lluís. Está esperado, sí. Okay.
Cuida la cabeza, ¿no? Let us feel those feelings that were felt once before. Let me mend your heart that was once full. Let us fix the issues that were left outside the door. Let us learn to heal rather than to ignore. Whoa, whoa. Whoa, whoa. I wanna lift you up, I'm gonna set you down, I'm gonna take your hand and spin you round and round. I'm gonna open my arms and open my ears, I'm gonna listen to your stories, wipe away your tears. Whoa, whoa. Whoa, whoa. Tota la ferralla. Ah, te l'has fet d'això. Molt bé, molt bé. Hòstia, és veritat. Molt bé, Tomàs. Ha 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 ha.